Avui s'ha celebrat un ple extraordinari eh, de l'Ajuntament de Bandellós i Hospital de l'Infant, un ple extraordinari degut a que el pressupost encara no s'havia pogut aprovar i hi havia certes esmenes de convergència que es tenien de resoldre mitjançant un ple. Eh, unes esmenes que, evidentment, no les comparteixo tot, totes, podria compartir alguna, però tot va amb un pack i la meva obligació com a regidora d'un partit independent és acabar d'aprovar els pressupostos i començar a treballar per al poble que per això es té. Eh, la veritat és que al poble penso que aquestes discussions que s'han viscut eh, durant la, aquest ple i especialment amb les comissions informatives penso que són totalment partidistes per part de, de, dels dos partits. Eh, suposo que és el que toca amb aquestes dates, però portar una campanya electoral amb un ple sigui del partit que sigui i considero que els dos han jugat al mateix joc, uh, no, és, no es pot considerar. Eh, alguna esmena s'hagués pogut, pogut parlar, crec que sí, però s'ha de parlar abans i no passa amb un ple extraordinari perquè el que hem de fer és treballar per al públic, per això estem aquí. Eh, són esmenes i són coses que s'han parlat amb aquest ple que crec que la majoria, una majoria d'aquest poble que ens vota no, ni ho tenen en consideració perquè el que volen és que treballem per ells, que per això no i començar a treballar amb el nou però amb el nou pressupost del 2015 i portar a terme els projectes que, que puguem tenir. Eh, però bé, bueno, s'ha de fer, el, aquí tenim que jugar amb aquest joc que toca ara, durant cinc mesos, i bueno, ho farem com, com puguem, però eh, finalment s'ha pogut resoldre i estan els pressupostos aprovats per poder treballar el 2015.